Avui és un dia especial per als valencians i les valencianes. Un dia per a recordar d'on venim, qui som i tot el que ens identifica. Ser de València és sentir orgull per la nostra cultura i la nostra història. És l'essència dels nostres carrers, la música de les nostres festes i el sabor únic dels nostres plats. És el foc, la pólvora i el cel il·luminat per esclafits de color. Són les rialles compartides amb família i amics al voltant d'una taula. És la nostra terra, el blau de la mar, els pulmons verds. Són les nostres festes, tradicions i, sobretot, la nostra gent, orgullosa de la seva identitat. Cada racó de València respira història, cultura i un futur ple d'oportunitats. El 9 d'octubre és el nostre dia, dels que estimem aquesta terra i la sentim com a casa. Feliç dia de la Comunitat Valenciana!